Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui parlarem de quelcom un poc diferent. En lloc de parlar de llibres, parlarem de 6 pel·lícules i sèries que m'han marcat com a persona. Vaig fer un book tag de 6 llibres que m'han marcat com a lector i volia fer la mateixa cosa, però amb produccions audiovisuals. Us avise que la majoria són sèries perquè no acostume tant a veure pel·lícules, se'n fan un poc bola. Em fa l'efecte que el vídeo es farà un poc llarg, o sigui que agafeu forces, agafeu unes rosetes, feu-les al microones i prepareu-vos. Abans que el vídeo arranque, cal que aclarisca una coseta. Parlaré de sèries i pel·lícules que m'han marcat. No necessàriament són a dia d'avui les meues preferides, n'hi ha d'altres que potser ara mateix m'agraden més, però sí que m'han marcat, mentre que d'altres no m'han marcat tant. I per això, com que és difícil triar quines són més especials, vull fer una llista de mencions honorífiques abans de començar. Tenim Heartstopper, Carpi, la pel·lícula de Love, Simon, basada també en la novel·la de Becky Albertalli, Anne with an E. Estic enfadat encara amb Netflix per cancel·lar la sèrie. Els Jocs de la Fam, sobretot la segona pel·lícula i també els llibres. La sèrie sueca Young Royals, que us recomano totalment si us agrada la temàtica de la reialesa. Lucifer, una comèdia fantàstica que et fa riure sense parar. M'encanta el personatge de Lucifer i la parella que fa amb Chloe. I això és tot. Ara podem començar. En primer lloc, m'agradaria destacar Sakura Cazadora de Cartes. És un dels animes més famosos i més destacables que pot ser molta gent que ha crescut amb el canal de Super 3, un canal de la televisió catalana, quan encara estava disponible a la Comunitat Valenciana, que no entenc per què la van llevar, però és el que hi ha. Hi ha molts animes amb els quals he crescut i la majoria són de la TV3, del Super 3. Sakura Cazadora de Cartes només n'és un. Per esmentar-ne alguns tenim Inuyasha, el detectiu Conan, Bola de Drac o La màgica Doremi, que també m'encantava. Altres animes que m'agradaria destacar o sèries d'animació de la meva infància: Winx Club, la sèrie italiana, i Pichi Pichi Pitch. Sakura Cazadora de Cartes, com la majoria dels animes de Super 3 que ja he esmentat, és una adaptació d'una sèrie de manga dels 90 que segueix les aventures de la jove alumna de primària, Sakura. Un dia descobreix un llibre amb cartes màgiques a casa seva. Allibera el poder de les cartes. Les cartes s'escapen, tenen com una vida pròpia i ella el que ha de fer és encarregar-se de recuperar-les, perquè si no podrien provocar una catàstrofe. Aleshores, amb l'ajuda de la seva millor amiga Tomoyo, que està obsessionada a agradar-la, i amb l'ajuda del guardià protector del llibre i de les cartes, Kero intentarà, amb els seus poders màgics, completar aquesta tasca. Em va marcar molt perquè crec que va ser el primer anime que em va enganxar i perquè és una sèrie a la qual torne gairebé tots els anys. Se m'ha quedat marcada i encara recordo les frases que utilitzava Sakura per a capturar les cartes. És una de les sèries de contingut audiovisual amb els quals de menut vaig aprendre català valencià. I gràcies a sèries com aquestes, crec que una generació sencera de gent ha pogut créixer també amb contingut en la seva llengua, la llengua valenciana catalana, que és importantíssim per a combatre la diglòssia i també per a posar en valor la llengua. I la meva feina és protegir de la gent totes les cartes que hi ha dins d'aquest llibre. Ho veus? On són les meves cartes? Què busques, això? La meva carta! I les altres on són? Abans, quan he dit vent, Sí, ha començat una tempesta sí. i s'han endut totes les cartes. Han volat! En segon lloc tenim una sèrie que és una icona de Disney Channel de l'època daurada, és Hannah Montana. Vull dir que és molt difícil escollir una sèrie o una pel·lícula clàssica de Disney. També m'agradava molt els bruixots de Waverly Place o pel·lícules tan llegendàries com ara Hèrcules o Mulan, que són les
dues pel·lícules clàssiques de Disney que més m'agraden. Però Hannah Montana crec que ocupa un lloc especial al meu cor perquè és una de les sèries que també he revist. L'he vista una altra vegada en anglès per a practicar i fa poc en Disney Plus la vaig tornar a veure en suec per a practicar suec i encara recordava totes les cançons, encara escolta la música de Hannah Montana, encara que la trama és un poc ridícula perquè realment que ningú reconega Hannah només perquè porta una perruca no té molt de sentit. La música és icònica i sobretot m'ha marcat molt perquè em va ajudar com a tanta altra gent a descobrir la música de Miley Cyrus que encara a dia d'avui continua sent una de les artistes que més m'agraden. M'agrada molt sobretot veure com ha crescut, com nosaltres també hem tingut l'oportunitat de créixer amb ella. You were totally honest with me, and I have a secret too. And I'm not sure how you're gonna take it. How bad can it be? You're not married, are you? No, I'm not married, and neither is Hannah Montana. What? I'm Hannah Montana. En tercer lloc, destacaria Harry Potter. La saga sencera de pel·lícules, els llibres els vaig llegir a posteriori. Era l'esdeveniment de l'any. Cada vegada que la pel·lícula eixia als cines, la família sencera anàvem al cine per a veure la pel·lícula. Quan van acabar d'eixir les pel·lícules ja no tornàrem al cine. Fins a dia d'avui continua sent una saga icònica. És una saga atemporal completament. Destaca una sèrie de valors com ara l'amistat, el valor de la valentia, de ser un mateix. No cal realment justificar molt perquè és una saga de pel·lícules i de llibres que ha marcat tota una generació. També els videojocs, que recorda que jugava als videojocs de Harry Potter una vegada i una altra quan era venut. El videojoc per ordinador de la Pedra Filosofal el vaig cremar. Jugava i el rejugava i el rejugava. Veure Harry Potter, jugar als videojocs, llegir els llibres em transporta directament a la infància. També, òbviament, per moments icònics i fragments de diàlegs tan destacables, sobretot d'Hermione, que va ser el meu primer crush cinematogràfic i literari, com a model de personatge femení independent i que sempre és fidel a si mateix. Now, if you two don't mind, I'm going to bed before either of you come up with another clever idea to get us killed. Or worse, expelled. She needs to sort out her priorities. En quart lloc tenim la sèrie de Shameless. Shameless és una sèrie estadounidenca, una família que viu als suburbis o en el barri obrer més pobre. És una família de diversos germans, no sé si en són 7. La mare les ha abandonat i el pare és un alcohòlic que no s'encarrega de res, o sigui que la germana major, Fiona, és un poc la que fa de cuidadora des del principi. És una sèrie que tracta problemes molt diversos com la bipolaritat, l'estancament en una classe social o en un entorn, la dificultat que tenen algunes persones, certes famílies, per eixir d'aquesta situació de precarietat, tracta les relacions poliamoroses, l'addicció a les drogues i l'alcohol, com és criar a una família sencera i haver de renunciar als teus somnis per la responsabilitat que sents, com és haver de deixar de ser un xiquet massa prompte. És una sèrie que paga molt la pena. Pot ser un poc depriment perquè és una família literalment de desgraciats. Si els passa alguna cosa bona, després se'n va a fer la mà. Per a mi és molt especial i m'ha marcat perquè va ser la primera sèrie que vaig veure en anglès. Aleshores, a mi no m'agradava molt l'anglès, vaig començar a interessar-me per la llengua, encara que l'odiava. I va ser també gràcies en part a aquesta sèrie. La meva millor amiga me la va recomanar. No podia trobar els episodis en castellà. No sé si acabava d'eixir una de les temporades o què. La sèrie és prou llarga, crec que té 11 temporades, que estava tan interessant. Vaig començar a veure els capítols i les temporades amb subtítols, que no és la sèrie que recomanaria per a gent que comença a consumir productes audiovisuals en anglès, perquè és un anglès molt de barri, amb moltes paraulotes, molt de slang, o sigui que no entenia res. Em va fer pensar, sona bé, no? Sona bé l'anglès així de barri. Això va ser una de les coses que em va fer canviar d'opinió pel que fa a l'anglès. O sigui que sí, m'ha marcat bastant. What the hell is wrong with you? Too much! Too much is wrong with me. That's the problem, isn't it? And you can't do anything about that. You can't change it.
You can't fix me, because I'm not broken. I don't need to be fixed, okay? I'm me. This is it. This is you breaking up with me. En cinquè lloc tenim la sèrie de Merlí, una sèrie també de TV3. Més o menys quan jo estava a quart de l'ESO va eixir la primera temporada en T3. Seguís les aventures d'un professor de filosofia un poc convencional que comença a fer classes a l'institut del fill. El fill, Bruno, no té tanta confiança en el pare perquè els pares es van divorciar, però ara es veu obligat a passar temps amb ell perquè, clar, és el seu professor. I m'agrada molt per la manera que té d'ensenyar als alumnes. Podem veure els diferents problemes de l'adolescència com l'aïllament, la discriminació, el descobriment de la pròpia sexualitat, el masclisme, l'empoderament, la transfòbia, problemes familiars de diversos tipus. Hi ha una gran varietat de temes que s'aborden en la sèrie i s'aborden de manera molt natural. Crec que molts adolescents es poden sentir identificats amb els personatges, almenys era el meu cas, i per això em va marcar molt, a banda de ser una de les sèries de referència en català, tot i que de vegades el català de la sèrie no era molt normatiu, era més del carrer, no? Em va marcar molt perquè tenia la mateixa edat que els personatges, vaig començar quan feia quart de l'ESO i ells estaven en primer de batxillerat. La sèrie seguís la seva etapa de batxillerat, no? I quan va acabar la sèrie, jo acabava el batxillerat, o sigui, estava exactament en la mateixa etapa acadèmica. I els problemes són problemes de la vida diària que a tothom li poden passar, no? Sobretot el que destacaria és la manera de Merlí, el professor de filosofia, d'ensenyar. Sempre busca que la filosofia siga un mitjà perquè els alumnes pensen per si mateixos, reflexionen i creen la seva pròpia opinió, cosa que malauradament no passa gaire en les classes de filosofia. No es genera debat, només t'aprens els apunts i aquesta forma d'aprendre seria molt més útil. Tota la vida els professors ens han dit que ens hem d'esforçar, que el futur és tan important, que si no, no fotrem res. I ara vens tu i l'esforç a la merda. Sí, tu què penses realment? Vosaltres què penseu? Això és el que importa. Valorem més les coses perquè ens han suposat un esforç? I en darrer lloc destacaria Skam. Skam és una sèrie noruega. M'ha marcat molt perquè gràcies a aquesta sèrie vaig començar a enamorar-me del món nòrdic. Primer del món noruec, vaig començar a aprendre noruec, a consumir produccions audiovisuals en la llengua, a escoltar música. En lloc de ser un amor a primera vista, per a mi l'amor amb el noruec va ser a primera oïda. Em va fascinar per la manera com sonava. Malgrat que després vaig deixar d'estudiar de noruec per a estudiar suec. Però si no haguera estat per Skam, crec que mai hauria descobert les altres llengües nòrdiques, per tant, mai hauria començat a estudiar suec tampoc. És una sèrie que també va ser molt innovadora en la seva època. En primer lloc, pel format dels vídeos. Cada episodi constava de diferents clips, diferents vídeos curts, que eixien en un moment concret del dia. I eixien en temps real, és a dir, si el vídeo et marcava que l'episodi eixia dilluns a les 3 de la vesprada, eixia dilluns a les 3 de la vesprada. Coincidien amb el moment de la setmana en què se situaven els personatges, la qual cosa és molt enginyosa, en genera un major efecte de realitat. A més, va ser una de les primeres sèries que va fer que fos un poc més interactiu. Els fans pogueren interactuar amb els personatges d'alguna manera i seguir el seu procés a través de comptes a les xarxes socials com ara Instagram, que eren falsos, que s'havien creat com si els personatges de la sèrie existiren en la realitat. Si tot podien veure les seues converses en WhatsApp o Messenger o alguna cosa així, fa que els adolescents sobretot es puguen identificar més perquè veuen que també els personatges en temps real, depenent del que passava en els episodis, compartien, escrivien els missatges. La sèrie consta de 4 temporades, cadascuna se centra en una persona d'un grup d'amics d'un institut d'Oslo. La primera temporada sobretot tractava la discriminació, l'aïllament, l'assetjament escolar. La segona temporada tractava les relacions més tòxiques i problemes d'alimentació, seguint el personatge de Nora. La tercera temporada seguia Isaac i com descobria la seva pròpia sexualitat i començava una relació amb Even, que és una relació icònica. Finalment, la quarta temporada seguia Sana i sobretot tractava temes com si has de tractar sempre de satisfer
la teua família o si has de posar els teus propis desitjos per davant, l'islamofòbia i xenofòbia. És una sèrie molt complexa que també tracta diversos temes, a banda del fet que em va marcar molt perquè em va introduir un poc al món nòrdic. Crec que també em sentia molt identificat amb els personatges perquè també vaig començar a veure-la quan estava en primer de batxillerat. Els personatges tenien més o menys la mateixa edat. Et liv, og så viser det seg at han ligger Gabrielle. Er jeg mannen i ditt liv? Eller? Hva var det du snakket om? Er jeg mannen i ditt liv? Hashtaggen er da, du vet jo det. Nei, unnskyld meg, du sa jeg er mannen i ditt liv. Si det. I crec que amb això ja està tot. Espero que no hagi quedat un llargmetratge i que us hagi agradat el vídeo. Podeu deixar-me en els comentaris quines sèries o pel·lícules us han marcat o quines són les vostres preferides. Ens veiem en el pròxim vídeo.